heroïna menjada així sola, però suposo que és un producte que es manca menjada de dues maneres, no? Sí, la millor manera és crua, però aquí el que fem és gratinar-la amb verdures i una mica de marisc, amb la mateixa heroïna dins i gratinada. També se pot menjar amb l'arròs o amb algun platillo, es pot fer amb sèpia, amb moltes coses. És un producte que es pot barrejar bastant bé. Com és la heroïna a nivell de producte? Quins són les seves característiques? Home, té la seva llema, que és ben vermella, ja la podeu veure. I, bueno, és molt simple, és el que és. És mar pur. Com ens la recomanaries menjar, una heroïna així oberta? Amb una mica de botifarra negra i un tall de pa, com estan aquí a l'Empordà.